fet en el sector editorial, hi havia molt lector que era molt lector de novel·les sense ser conscient que era lector de novel·la, li agradaven certs autors i no identificava que el que li estava agradant també era aquest gènere, i que quan anaven a les llibreries no trobaven una oferta editorial en la que oferissin una col·lecció on només hi haguessin novel·les. Vaig trucar a la Porta Viena, gràcies a Déu em van atendre i els hi va agradar la idea, i vam començar amb aquesta col·lecció de petits plaers, que el que volíem que fos exactament el que ha dit el Sebastià, doncs, alta literatura però en petites dosis. Llavors el nostre catàleg està format per diferents obres que intentem que siguin molt representatives de cada autor. Llavors també volem que siguin de països i d'autors diferents, de diferents estatus socials, homes, dones, de tota mena, perquè així també puguem tenir, cada cop que obres un petit plaer és com obrir una finestra, durant dues horetes, tres, entres dintre d'un món, d'una gent, d'una manera de viure, d'una manera de fer. També és aquesta experiència d'aquesta escapada, d'aquest viatge. Llavors volíem que fossin obres d'autors d'alta literatura, de la literatura universal. Llavors quan parlem de literatura universal, per nosaltres no només és la francesa, la italiana, la russa, també és la catalana. Llavors ens feia molta il·lusió estrenar-nos algun petit ple en català, escrit en català, i per mi em feia especialment il·lusió estrenar-nos amb Villalonga. Aquesta obra, Les Fures, era una obra que vaig llegir que encara anava a la universitat i que em va entusiasmar, em va semblar boníssima. Trobo que és més accessible que d'altres de Villalonga, que potser pel seu contingut filosòfic, històric o cultural, com Béarn, segons per quin lector pot ser una mica més àrdua d'entrar, tot i que és boníssima, vull dir, gran llibre. Llavors, quan vaig fer la col·lecció i estàvem construint el catàleg, vaig intentar aconseguir els drets de Les Fures, que era una cosa que jo tenia prevista des del principi, i ens van dir que sí, el qual va ser una gran notícia, saltant per Viena, i aquí la tenim. És una mica aquell lema de vés en compte amb el que desitges, perquè se pot complir, no? A mi m'agrada molt aquesta noció de col·lecció universal, i com que resulta que Catalunya, o millor dit, els països catalans, formen part de l'univers, també hi han de tenir el seu lloc. A mi això me sembla bàsic. M'agradaria, Blanca, que em parlessis d'aquesta citació, parlaves de quan la gent obri un llibre, el que s'hi troba, un llibre de la col·lecció Petits Plaers. M'agradaria que parlessis d'aquesta citació, que si no vaig errat, és a tots els llibres d'aquesta col·lecció, que és d'un autor també universal, com Chekhov. Sí, tenim cada... El nostre primer petit plaer va ser El regne de les dones, del enorme Chekhov, i cada llibre comença amb una petita citació que diu: l'art d'escriure consisteix a dir molt en poques paraules. Hi ha altres autors, com Zweig, que han elaborat, i Chekhov ho diu moltes vegades, que a vegades és més complex escriure un llibre curt que un llibre llarg, perquè és més difícil anar trobant la paraula exacta per construir una obra totalment tancada i que quedi totalment tancada per tot arreu i que no hi hagi cap escletxa, que no una obra llarga en la que pots anar desenvolupant i hi hagi molts més temes. A nosaltres, bueno, tenim una altra gràcia que té la novel·la, és aquesta, que en una obra curta de 100-200 pàgines tens tot un món i no li calen 500, poden dir exactament el mateix missatge, i la força que té narrativa i aquest final impactant que aconsegueix una novel·la difícilment el pot aconseguir una obra més llarga. I per final impactant el que té aquestes fures, que preparant-me els textos que aniré citant durant la presentació, perquè a mi em van dir que el presentaríem a la Boqueria, i quan que anàvem a la Boqueria jo he duit el cabàs de fer la compra. És broma, això és un mallorquinisme meu, és una senalla, i ho duc gairebé sempre que he de carregar llibres. Però, clar, preparant-me els textos que volia, per on volia fer un recorregut en aquesta presentació, me'n vaig arribar a una d'aquestes pàgines marcades que tenia de Les Fures, i vaig dir: això no ho puc dir, perquè és el senyor final cap on ho condueix tot. És a dir, Villalonga, des de principi fins a final, està preparant el lector per arribar en aquell punt, i de fet deixa moltes pistes, deixa moltes miquetes, moltes molletes de pa fins a arribar allà, i per tant no ho desvetlaré. Parlam de literatura universal, parlam de plaers, parlam de novel·les, del gust per les novel·les en els lectors catalans. Jo penso que això també és una cosa molt contemporània, com he dit, en els temps en què vivim costa llegir coses llargues, vull dir, és així, i m'agradaria que entréssim una mica també en l'univers Villalonga. Per entrar-hi faré una mena d'invocació negra, una invocació fosca, o potser no l'hauria d'introduir tant i l'hauria de fer, que potser us sorprendrà. És de la reedició de les
de quatre novel·les del cicle de Bearn, de Villalonga, feta amb un pròleg de José Carlos Llop, l'any 2014. I us volia citar aquestes paraules de Llop perquè vegeu fins a quin punt, fins i tot des de la pitjor de les intencions, Villalonga és un autor universal. Així comença el pròleg de Llop. No és cap simplificació botànica començar dient que dins la novel·la catalana contemporània, és a dir, dins la novel·la catalana, llevat de Tirant-lo Blanc, Llorenç Villalonga és un xiprer solitari, alt, dens, impertorbable, fosc, ben perfilat. I Mercè Rodoreda, una alzina espontània a la qual el vent fa aparèixer un búfal i la bonança una casa misteriosa. Sabem que és un arbre, però pot ser una altra cosa, no així el xiprer villalonguià, que és el que és. I que el jardiner de tots dos, el que poda i abona i completa, és l'editor Joan Sales. Fins a la seva doble aparició, de Villalonga i Rodoreda, i la voluntat de Sales, la novel·la catalana és escassa i no deim cap barbaritat pur epaté ningú si afirmam que és pràcticament inexistent. Com dic, aquestes perles no són meves, són de José Carlos Llop. A mi m'agradaria que Llop fes una volta, per exemple, m'hauria agradat molt que hagués vingut en aquesta presentació perquè només de venir fins aquí s'hauria trobat amb tot de novel·lística catalana del segle XIX i del segle XX anterior a Villalonga i a Rodoreda. I pens en Víctor Català, pens en Juli Vallmitjana, pens en Narcís Oller, que potser no han estat reivindicats per un cànon, segurament perquè quan es feia el cànon qui l'havia de fer estava empresonat o exiliat, una situació que s'assembla molt a la d'avui. Com deia, siguem bons, diguem que des de la ignorància, José Carlos Llop diu que hi ha dos grans narradors contemporanis en català, un és Mercè Rodoreda i l'altre és Villalonga, i jo crec que paraules com aquestes, que necessiten totes les cometes i totes les cursives, justifiquen que Villalonga estigui en una col·lecció com aquesta, perquè fins i tot qui vol fer de la literatura catalana no un jardí, sinó gairebé un desert, amb dues mostres, destaquen un autor com Villalonga. I tot això per parlar d'ell. No sé, Blanca, si vols introduir la seva figura, jo també tenc algunes notes. Sí, afegint, sí, endavant. Per intentaré ser molt breu per introduir-lo, perquè jo crec molt en els textos més que en fixar-nos en l'obra de, en la vida, diguéssim, perdó, dels autors. Villalonga va néixer no el segle passat, sinó l'anterior, el 1897, a Palma, i va morir també a Palma l'any 1980. Va estudiar medicina a Saragossa, i això és un aspecte molt important, no tant per el fet medicinal, no tant per la visió científica del món, que també, sinó perquè després es va especialitzar i va passar a estudiar o especialitzar-se precisament en psiquiatria a França. Va ser allà on va entrar en contacte amb la literatura europea, on va veure el que es feia a Europa en aquell moment, a principis del segle XX, i on es va interessar per la que jo considero que va ser la seva grandíssima influència al llarg de tota la seva obra, tot i que la va fer passar sempre pel seu sedàs, que és Marcel, sí, Proust. Aquesta és, Blanca, un autor que tu precisament també coneixes molt bé. Sí, per Viena, no? A Viena el coneixem força. Sí, sí, és curiós aquesta formació francesada perquè agafa dues figures que en un principi poden semblar molt contraposades i ell les lliga molt bé, que són Proust i Voltaire. Mm-hmm. Per una banda, en Proust troba un referent al qual treballa com afecta els canvis de societat en l'alta societat, i ell aquí doncs veu moltíssim, sobretot per fer Bearn, i l'altre és Voltaire, que en ell hi troba el racionalisme sistemàtic, l'esperit crític i la iniciació mordaç. I trobem en D'Antonet, el protagonista de Bearn, que és alhora Proust i és alhora Voltaire, que sembla una combinació impossible, i ell fa una síntesi que és molt natural. També és curiós perquè és dels pocs afrancesats que hi ha. Narcís Oller, òbviament, va ser un gran afrancesat, però després, a l'època de Villalonga, és dels pocs que hi ha afrancesat, i de fet, a la seva prosa trobem poques referències a la literatura castellana i catalana, sinó que la majoria se'n van cap a França o cap a Europa. És com una mica una rarabis dels escriptors. Sí, de fet, gairebé tot l'univers que cita les obres mira cap a França
I jo crec que ell, també amb la seva obra, amb el seu plantejament com a autor, mirava cap a França. Sí. Ell escrivia en català perquè era la seva llengua. També, segons es desprèn del seu epistolari, perquè en castellà no li havien fet el cas que ell volia que li fessin, que se'n mereixia molt, sí, això és sí. cert, però sí que sempre està sota la influència de França i d'aquest doble pol, del racionalisme i de la recerca psicològica. La recerca psicològica i de com anar afectant aquesta, sobretot i que el que vol fer és l'enfonsament d'un món arribat a terme, com diuen el pròleg de Béarn. Ell no només vol veure socialment i econòmicament com canvia aquest món que va arribant a terme, sinó també com els afecta psicològicament, com a vol psicòleg també i com a admirador de Proust, aquest món que es va enfonsant. I també per això potser és interessant perquè va decidir fer les fures, perquè a Béarn i en altres obres veiem com afecta aquest enfonsament del món a la classe alta, i en canvi a les fures és com afecta aquest enfonsament a les classes més populars. També el que comentàvem de que sempre mira cap a França és bastant divertit perquè el narrador més d'una vegada somieja com a nen d'escapar-se a París. O sigui, fins i tot com a nen ja va somiant en aquesta obsessió cap a París. De fet, aquest esfondrament del món que deies tu, un esbocament del món que diríem a Mallorca, per mi és el leitmotiv de l'obra Villalonghiana, i ho fa des del primer títol fins a l'últim, amb les formes més diverses. Vull dir, molta gent no ho coneix, però Villalonga sembla que no, però va acabar fent novel·la distòpica. Sí. Va fer novel·la gairebé folletonesca cap al principi, va fer la gran novel·la que és Béarn, va fer unes quantes seqüeles o unes quantes novel·les que se situen constel·lades al voltant d'aquest Béarn, i va fer també Malifetes de joventut. Ara en parlàvem just abans de començar aquesta presentació, l'any 1931, i encara sense signar com a Llorenç Villalonga, sinó com Day, va publicar Mort de dama, que va ser un gran escàndol en la literatura mallorquina, i que ja presentava aquest aspecte, que era presentar, que era descriure la noblesa mallorquina en plena decadència, en la figura de Dona Obdúlia Montcada, una senyora immensa en tots els sentits, meravellosa, opulenta, dèspota, el caràcter dèspota de la qual arriba fins al punt que ella decideix quan ha de morir. Sí. I ella està agonitzant durant una setmana, rebent la visita de veïnes i amistats, etc., i d'algun enemic, fins i tot, fins al punt que diu: ara me puc morir. Ara sí. I donar la gran campanada. Això passa, aquest esfondrament del paradís i l'escriptura del paradís enyorat, evidentment, en Béarn. Béarn és aquest espai mític, és aquest espai importantíssim en l'obra de Villalonga, i també és important, per descomptat, en la literatura catalana. Una vegada un poeta mallorquí, en Àngel Terrón, em va dir que si Béarn no hagués estat publicada primer en català, que va aparèixer, en castellà, que hi va aparèixer l'any 1956, com Béarn o la sala de les muñeques, i per tant, 2 anys abans de Il Gatto Pardo, de Giuseppe Tomaso di Lampedusa, una obra en la qual sempre està relacionada Béarn, s'hauria acusat Villalonga de plagi. Sí. Però com que just abans havia sortit, i havia sortit en castellà, aquest plagi no es va poder posar mai sobre la taula. Hi ha un dubte que molts de filòlegs encara sustenten o que precisament no saben donar-hi resposta, que és si Béarn o la sala de les muñeques era un original de Villalonga i per tant l'havia escrit en castellà, o si era una traducció, una versió d'ell mateix i d'aquest Béarn o la sala de les nines que va acabar publicant l'any 1964 amb el Club Editor. Jo llegint que és el gran dubte, però llegint el pròleg que va fer per la versió del Club Editor, hi ha un parell, diu un comentari que és molt villalonguià i molt sorneguer, que diu justament com que es va fer aquesta traducció al castellà 2 anys abans que s'edités el de Lampedusa, ningú acusarà el príncep de Lampedusa d'haver-me copiat a mi, que aquest comentari és molt villalonguià. I pel que sé, que no posaria la mà al foc, però pel que es pren del pròleg, és que ell el va fer en català, el va intentar editar en català, però es va enfadar amb les correccions que li estaven fent perquè li estaven traient tot el suc mallorquí, i llavors es va anar al castellà. No sabem, clar, es queda una mica en el mite que no sabem fins a quin punt és ver. I és molt ambigu en aquest sí. sentit. Jo aquesta darrera setmana, bé, aquestes darreres setmanes, perquè és un senyor llibre, us he mentit al principi, jo sí que llegesc llibres gruixats, he estat llegint aquest llibre, Les passions ocultes, que és l'epistolari,
diu Correspondència i vida, a cura de Rosa Cabré, entre Baltasar Porcel i Llorenç Villalonga. I en aquest llibre, Porcel li intenta treure si és un original o si és una versió, i Villalonga sempre respon, però mai dona resposta en aquesta pregunta. És a dir, sempre s'hi refereix d'una manera més ambigua que l'anterior. A mi m'és igual si la va escriure en català o en castellà. El cas és que l'any 64 Bearn va ser publicada en català i retrata un univers 100% mallorquí. Sí. És a dir, retrata la Mallorca d'un temps que és la Mallorca de finals del segle XIX, però també la de tot el segle XX, o si més no el segle XX que Villalonga va conèixer. I és per això que penso que Les Fures és un llibre molt representatiu dins la producció villalonguiana, perquè hi és Bearn, però també té una pota en altres universos. Sí, la Villalonga té tres etapes. Té la primera etapa, que hem comentat, de Mort de Dama, que és l'etapa satírica, que és encara se'n riu d'aquell món que s'està enfondrant però que encara no veu com l'enyorarà. Després, amb la Guerra Civil, que ja bueno, veu tot el desastre, tant espanyol com europeu, llavors comença a enyorar aquell món que ell se n'havia rigut. Llavors comença la segona etapa, que és una etapa de nostàlgia. Llavors, al final de la seva vida, arriba la tercera etapa, que Les Fures és justament d'aquesta tercera etapa, on el que es tracta és el xoc d'aquests dos mons. Llavors, per una banda, tenim la sàtira que, de la primera etapa, que es troba el món de la seva nostàlgia i el món actual. En el món actual, que ja el troba una cosa terrible, és on hi ha tota la sàtira de la primera etapa, i en el món, el món que hi recorda, el món dels seus records, és el món de la segona etapa de la nostàlgia. A més, en aquest llibre està excessivament clar, de fet, perquè té dues parts. Una primera part de la infantesa de l'autor, que està basada en les pròpies experiències de l'autor, que després ja us comentaré fins a quin punt és real les experiències, i la segona etapa, que és quan l'autor torna el narrador, perdó, torna al cap de 10 anys i ja es troba en el món modern que ell desprecia, i llavors ja el tracta amb una sàtira divertidíssima però terrible. No, he obert l'epistolari precisament perquè tenia un dels textos marcats per parlar-ne que m'hi has recordat i que permet afegir informació i permet veure com Villalonga mateix explicava aquesta novel·la. Una novel·la que, per cert, avui es diu Les Fures i va ser publicada per primera vegada com Les Fures, però que quan ell l'escrivia també es va dir Ses Marquetes, amb article salat i amb aquesta altra paraula, Ses Marquetes. I Villalonga li diuen en Porcel. En aquells anys encara s'escrivien en castellà. Esta noche cenan en casa Llompart, Encarna Viñas i Llorenç Moyà. He de leerles la parte de Ses Marquetes. Como habré de saltar muchos fragmentos para no abrumarles, he hecho un plano del pueblecito de Bearn, unas 500 almas, y os lo enseñaré también, a fin de ahorrar descripciones. La estructura del pueblo es indispensable para entender la parte anecdótica de la narración. Te incluyo uno, no me lo devuelvas. La novela consta de dos partes. En la primera, el narrador, yo, digo, tiene 9 años y Bearn es maravilloso. En la segunda, el narrador tiene 19, pero es muy viejo, porque ha quedado cojo y aunque vestido apenas se le nota, él se sabe lisiado y obligado a renunciar al amor, a la natación, etc. A todo lo que hubiera constituido el motivo de su existencia. Está pues agriado y el pueblo deviene feo, sin color, lleno de radios y transistores, lleno de estupidez. En esta segunda parte solo tengo 4 capítulos, que no cuento leer esta noche. Ses Marquetes, odiadas y temidas de todos, viven pasando hambre en su casita miserable. Todo lo malo, y empiezan a ocurrir muchas cosas malas en la Arcadia de Bearn, se les atribuye a ellas. La següent frase està censuradíssima perquè seria un spoiler com una catedral. Però Villalonga en parla així de la novel·la i crec que podríem parlar precisament de la figura de Les Fures, sí. que és misteriosíssima i absolutament divertida. Sí, és graciós perquè ja no sé si tots heu llegit l'obra, però dintre de l'obra hi ha dos personatges que són el Xim, el Ferrer,
i la seva dida, la Tonina, que són dos personatges que representen la raó, per tant, tots els principis de Voltaire, que són els únics personatges que no tenen por de les fures. Les fures, per altra banda, són aquestes dues velletes que estan tot el dia endolades, que viuen en una caseta, que només tenen una cabreta i un magraner, que tot el poble les odia, que de fet això les culpen cada vegada que hi ha una desgràcia, es culpen les fures, mostren aquest por atàvic a les bruixes, a les supersticions... Quan el poble ha de buscar un culpable, sempre és millor unir-se i buscar un culpable, ni que sàpigues que no és racional, que no assumir doncs, que hi ha hagut una pedregada perquè fa mal temps i ja està. Llavors, és aquestes dues germanes a les quals tot el poble els hi té por. Llavors, és curiós perquè en la seva infància veu molt lògic que tothom tingui por d'aquesta figura de les fures, però quan hi torna al cap de 10 anys, en una Mallorca en la qual ja hi ha ràdios, hi ha motocicletes, és un món gairebé modern, se li fa molt estrany que encara hi hagi aquesta superstició i encara se les culpi a les fures de tota mena de problemes, fins i tot a vegades que se'ls espatlli una moto, també és culpa de les fures. I és graciós aquesta reflexió de com poden conviure aquests dos mons. Per mi les fures és un díptic molt clar entre la mitificació d'una època i el desencís que es genera quan el narrador o la veu narradora pren consciència de la vida en aquell espai. Quan parlam de Bearn, i jo crec que això és interessant diferenciar-ho, parlam de dues realitats diferents. Per una banda hi ha el Bearn, que és la nissaga dels Bearn, que són de, segons Villalonga diu a totes les novel·les, del temps de la conquesta. Això vol dir... És molt important. Això ho diu sempre. És de les famílies que varen arribar a Mallorca l'any 1229, entrant per Santa Ponça, amb Jaume I, i tots en presumeixen, no saben com, però sempre se'ls acaba escapant quan se presenten algú. Per tant, per una banda hi ha la nissaga dels Bearn, i hi ha la gran casa de la família Bearn, la gran possessió, que diuen, potser ho coneixeu a Mallorca, es troba a prop de Bunyola i és una possessió que es diu Raixa i es pot visitar. De fet, Maria del Mar Bonet, que em consta que a Ana Blanca li agrada molt, té un disc que se diu Raixa i una cançó preciosa que es diu Les veus de Raixa. Aquest Raixa hi ha molta gent que defensa que és Bearn. Apa. I és un espai que representa precisament la il·lustració, la connexió amb Europa, va ser un espai on hi varen arribar els pocs il·lustrats mallorquins i hi anava també Jovellanos, l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria, que va ser el gran exportador de les Illes Balears al món. I se suposa que Bearn és allà i és aquella família. El Bearn de les fures és el deute que Villalonga tenia amb els seus lectors, o la resposta al gran retret que li havien fet històricament a Villalonga, que era, tu sempre parles de la noblesa, sempre parles de cambres, de senyoretes de companyia, sí, de cocots, que en deia ell, supos que també per reminiscències proustianes, de criades, però no arribes a parlar de la gent del poble. I precisament a les fures, segons també de Villalonga a Porcel, ell intentava d'alguna manera apropar-se al poble. En Porcel li va dir que no se'n va sortir, que parlava tant des del seu punt de vista, des d'un punt de vista tan metafísic, que fins i tot allò més bàsic, allò més terrenal, li acaba donant un sentit. I jo estic d'acord amb Porcel. És a dir, no és una novel·la costumista, no és una novel·la que només retrati una època, que també retrata una època, però té moltes més ressonàncies i va molt més enllà. Justament aquest plus, bueno, crec que estem d'acord que és la gràcia. Exacte. De l'obra. Si no, seria com un memoràndum de vida i fets. Sí, no? Vam anar a donar pinça a les gallines i les cabres i ja està. I en canvi té un plus això que cada capítol, sobretot de la primera part, són unes imatges potentíssimes. Que a més, Villalonga té una gràcia, sobretot en aquest llibre, que mentre el vas llegint, ho vas veient. És com si estiguessis veient una pel·lícula o una sèrie. És molt filmatogràfic i amb molta imatge. Això és una gràcia que pocs autors trobo que tenen amb tanta força. A mi, per exemple, me fas pensar, Blanca, que al principi, el primer capítol, és tot un pla seqüència que t'ensenya el paisatge per on transcorrerà tot. I acabat el primer capítol vaig dir, però senyor, vostè només me parlarà de paisatge. I al principi del segon capítol diu, part del paisatge perquè és l'obra de l'home. Sí. I després comença a parlar dels homes i de tota la gent que habita el segon Bearn, que és el poble. Que és a dir, és el llogaret que s'ha anat generant amb els segles a partir de tota aquella gent que ha treballat per la família Bearn. I hi ha moments deliciosos en què, clar, perquè no només parla de Bearn com
Espriu parlava de Cinera, per exemple, que per Espriu Villalonga hi tenia un respecte molt gran, sinó que hi ha en totes les novel·les d'aquest cicle el que avui anomenaríem cameos. N'hi ha un de Deliciós, per exemple, que fa que hi aparegui dona Maria Antònia de Bearn, que és la gran senyora, una dona ascètica que faria qualsevol cosa per mantenir el seu estatus de noblesa, i se continuen essent els benefactors del poble, vull dir, paguen, són els cacics, que diguéssim. Hi ha un moment en una missa, jo crec que és a la festa patronal de Sant Miquel, on hi ha una anècdota deliciosa. És a dir, dona Maria Antònia hi apareix com a record, evidentment, no hi apareix a partir de la seva presència en el moment en què el narrador es viu, però deixa anar una sentència que és meravellosa i crec que representa molt bé la sàtira i l'eloqüència villalonguianes. A principi de la novel·la, el narrador diu: "He sentit dir que a finals de segle, un vicari jove i molt actiu intentà negociar la permuta de la posada dels senyors de Bearn en la vicaria. Les negociacions foren llargues i no pogueren arribar a un acord. No obstant, la pietat de dona Maria Antònia, una senyora tota de Déu. Sota voce deien si el seu marit, don Toni, que potser era maçó, però el meu senyor avi, que li era cosí, donava una explicació diferent. Sembla que el vicari, ple d'idees modernes i d'inexperiència, en el primer sermó de la festa patronal de Sant Miquel, que els senyors sufragaven des de temps antics, parlà d'una devota família en lloc d'una noble família, com s'havia fet sempre. Don Toni de Bearn, que brevetjava de demòcrata, s'ho prengué aparentment de broma. Veig, senyor vicari, que ens ha suprimit sa noblesa. I abans que aquest, empagueït, pogués obrir la boca, dona Maria Antònia li dedicà una amabilitat equívoca. Ha fet molt bé, don Francesc. Nosaltres, d'una manera o s'altra, serem els mateixos." I aquesta frase, que sembla que ve d'allò més lleuger i allò més costumista i allò més insignificant, és exactament la tesi de les fures i del cicle de Bearn en Villalonga, que és també el lema del Gepard, del Gato Pardo, sí. Que tot canviï perquè al final tot continua igual. Sí. No, és que és un final tan potent. Sí, sí. T'ha semblat deliciós. A més, una cosa que també és bastant curiosa de les obres de Villalonga, que tot i ell no passa per ser una persona, si mires, abans ho comentàvem, el Sebastià, especialment ni progressista ni procatalanista, després en les seves obres i en els seus actes sí que ho és. I de fet, ara que comentaves que tenia un gran respecte per Espriu, també em vaig llegir el pròleg que va fer Espriu per Mort de Dama, i al final Espriu acaba defensant-lo a capa i espasa, i que si no fos per Villalonga, i també ho acaba dient Joan Sales en el pròleg de Bearn, que si no fos per Villalonga, tota l'escola que va venir després d'autors mallorquins com Baltasar Porcel o Blai Bonet, etc., no existiria, perquè quan en uns moments en què la cultura catalana, us podeu imaginar com estava, que els autors catalans, els autors mallorquins, ni sabien que existia literatura en català, ni sabien les possibilitats que hi havia, no sabien que ells podien escriure en català. I això ara ens pot semblar molt obvi, però en un moment en què no tenen cap referent de cultura catalana, era impossible per ells. I tant Sales com Espriu defensen que si no fos per Villalonga, tots els grans autors que van venir després diuen: potser no és imprescindible, però no s'explica tota l'escola mallorquina després sense Mort de Dama des d'un principi, mm-hmm. Després tot el que va continuar conreant. I també una altra frase que té Villalonga, que la tinc aquí anotada, que em va fer força gràcia, era: "Els meus personatges masculins tenen ànima, però poc esperit. Les dones són més intel·ligents. Jo no m'ho proposo, però així surt." Aquells que hagueu llegit Les Fures veureu que els dos personatges més intel·ligents són la Dida, la Tonina, i la seva filla, la Coloma. I és curiós com al final acaba ficant-se tant en la psicologia dels personatges i que sense voler sempre els personatges més complets, amb una moral més interessant, acaben sent femenins, perquè Doña Obdúlia, la protagonista de Mort de Dama, també és una senyora que la odies, però és absolutament intel·ligent i potentíssima. I després a Bearn, al final les dues dones, la seva dona Maria Antònia i la neboda, la Xima,
una i altra, hi ha alguna conversa que les veus que el porten per on volen a Don Toni, que en principi és el gran home intel·ligent i de llums. I és curiós que acabi passant això en Villalonga. De fet, a l'epistolari amb Porcel, Villalonga confessa que ell li fa l'efecte, al final de la seva vida, que l'únic personatge típic que ell ha sabut aportar a la literatura diu que és Dona Maria Antònia de Bearn. Jo estic convençut que em va donar més, per exemple, Dona Obdúlia, és sí. Un d'aquests personatges, o el mateix narrador de les Fures, per mi entra molt dins el personatge tipus d'aquest infant malaltís que és el narrador de La recerca del temps perdut, per sí. Exemple, dialoga molt amb això. I volia afegir una cosa encara que me sembla molt interessant i que m'hi has fet pensar abans, Blanca, quan has esmentat en Xim, aquest personatge sí. de és un ferrer. Sí, és un ferrer. És un ferrer al poble que el narrador té absolutament idealitzat. Mm. És l'excepció dins la novel·la, aquest Xim, perquè els altres homes són absolutament per llançar les escombraries d'immediat. En Xim, en canvi, és la figura masculina idealitzada. Representa la força que el narrador no té, perquè el narrador, com ja se m'ha escapat en una d'aquestes citacions que he fet, i potser no hauria d'haver dit, a la segona part de la novel·la té un escoix. Sí. I per tant sempre enveja en Xim per això. I pensant-hi, me n'he adonat que totes les figures masculines idealitzades a les novel·les del mite de Bearn es diuen Xim. És a dir, de qui està enamorada l'hereva de Dona Obdúlia, si no record malament, es diu Xim. El treballador atractiu de la possessió de Bearn es diu Xim. L'home que ensenya... L'home que representa la força física, l'ideal de noblesa... Exacte, de... també la justícia, sí. L'ètica, els valors... Tots els valors bons i que sovint s'associen amb la masculinitat els representa un Xim, és veritat. És sempre en Xim, i això ho trobo molt simptomàtic. Sí. I mos permet també dir, també, o contradir Villalonga quan diu que ell no havia inventat més personatges tipus o típics que Dona Maria Antònia de Bearn. I m'agradaria passar per un altre personatge que masculí que crec que ens permetrà parlar sobretot d'aquesta segona part i del gir que Villalonga dona a l'univers, a l'Arcàdia, al Paradís Perdut, que la segona part se'n va en orris. És en Joanet, de Cestelló, que na Blanca ja riu, que és gairebé patètic, no?, el paper que té. És absurdíssim, sí. En Joanet és un jove del poble, és un conegut que hi ha estat sempre, crec que si no és de la mateixa edat que el narrador, és una mica més gran, menys, és més jove. Sí. I passa temps amb ell durant la segona part. Recordo una escena molt interessant des d'un punt de vista de la corporeïtat en què neden junts a un safareig o a una bassa. I en Joanet representa, o per mi és un signe de fins a quin punt Villalonga tenia capacitat de retratar la contemporaneïtat, encara que sembla que es va... Que a vegades sembla que es quedes en mort de dama i que no anés més enllà d'aquella època. Doncs aquí... Villalonga retrata, abans que se li posi nom, una figura que va ser molt important en la cultura mallorquina de una mica abans, durant i després del boom turístic, que és el que a Mallorca anomenam un picador. Un picador a Mallorca era un jove mascle, i dic mascle amb totes les de la paraula, totes les de l'expressió, que es dedicava a enamorar estrangeres i a treure'n el que podia d'elles. Llavors en Joanet és un d'aquests joves de residents de Bearn que es dedica a això. Hi ha una descripció que em fa Villalonga en aquesta segona part del llibre que és divertidíssima. Joanet, us heu d'imaginar, els que encara no he llegit un llibre, un jove guapíssim, espectacular, o sigui, representa tots els ideals de la bellesa, però quan no va acompanyat ni d'intel·ligència ni de judicis morals. Quan us volia llegir jo té molt a veure amb aquest però. Resulta que la seva beneitura agradava a les estrangeres. Com que no parlava cap llengua, la beneitura quedava disfressada. Somreia sempre, sabia ballar i no contestava mai que no a res que li demanassin. Es creia parlar anglès i francès, suposat que havia après de dir yes i oui. Amb això es desfeia de tot. Li podien proposar les coses més absurdes perquè no distingia entre l'absurd i el natural. Els seus oui, madame, yes, sir,
constituïen perfectes negacions de tota qualitat intel·lectual o moral, cosa que simplifica molts de problemes. Era com un canet. Havia d'agradar a les senyores velles. És que és hilarant. No pot ser més Villalonga. És meravellós. I serveix molt bé aquest personatge d'en Joanet, jo pens, pel contrast que presenta amb en Xim, que és aquesta figura arrelada al poble, que arrossega els valors de la tradició, de la vida en comunitat, que és qui posa pau i posa justícia quan hi ha conflictes, amb aquest altre tros de banc que viu ennubilat per la contemporaneïtat del que Villalonga anomenava els temps moderns. No? Sí, perquè justament són dos personatges que els dos tenen un físic envejable, però un va acompanyat de valors morals i del que comentava de la vida en comunitat i d'intentar fer el bé, i l'altre, bueno, de la beneit i que no distingeix el bé i el mal. Hi ha dos personatges que són gairebé bessons, que són el Joanet i la Margalida, que van néixer el mateix dia i, per tant, per aquestes tradicions que tenien tot el sentit del món, havien d'estar promesos i s'havien de casar, perquè, clar, havien nascut el mateix dia. I la Margalida també representa la bellesa, que la Tonina, la Dida que us he comentat abans, era bellíssima, però era la persona més intel·ligent del poble, i, en canvi, la Margalida, que també és molt bella, en canvi, també és beneita. Tampoc no distingeix el bo i el dolent, igual li agrada el Joanet que el protagonista, i això de que porti una alça li sembla molt, molt cosmopolita i segur que és molt bonic. Són dos personatges que potser hi ha tesis que diuen fins a quin punt es basa en alguns pacients que havia tingut Villalonga com a psicòleg, d'aquest punt de quan la persona perd la noció del bé i el mal. Que no hi ha maldat en la persona, sinó que perd la moralitat. Llavors no saben distingir. Són molt interessants. De fet, ara que comentàvem així a personatges, bueno, no sé si ho sabeu, però aquesta obra realment és absolutament autobiogràfica, sobretot la primera part. Villalonga també va patir unes grans febres que van fer que el posessin a règim de llet, que el van emmalaltir, en van enviar amb senyor àvia, que ha fet en alguns comentaris del germà de Villalonga, de Miquel, comentava que la senyora àvia era exactament idèntica a la seva àvia, perquè també no, portava anys sense sortir de casa seva, com aquí diu, que deia que la intel·ligència i la determinació de l'àvia eren tan poderoses que aconseguia, sense sortir de casa, saber el que passava. I si no passava allò que ella havia predit, acabava passant, perquè tan poderosa era, i es veu que l'àvia de Villalonga era idèntica. Després, Xim el Ferrer, era Xim el Ferrer, que també hi havia al poble de Bearn, ell també, bueno, de Bearn, de Bunyola, ell també havia estat a càrrec d'una dida. També hi havia una lota amb la que jugava que es deia Coloma, la barreja amb una altra coloma que hi havia, una minyona de Bearn, de Bunyola, que també es deia Coloma, però la majoria dels personatges... La seva minyona a Binissalem es deia Coloma. Coloma. Exacte. La seva, és a dir, la principal de les criades, la majordona, que els va acompanyar fins al final de la seva vida, es deia Coloma. I diuen que hi ha algunes de les experiències que després es retraten en diaris de la família, que havia descobert un robatori i tal, que passen a la Coloma minyona, els aboquen a la Coloma nena. Fa una barreja de personatges. El vicari també diuen que és basat en el que hi havia en aquell moment. També és curiós que Villalonga, un altre dels arquetips que comentàvem, que hi ha personatges que al final són transversals en la seva literatura, és aquest personatge amb una sexualitat dubtosa, perquè el vicari diu que representava totes les bondats de masculinitat, dels valors que en un principi es relacionen a la masculinitat, però que alhora tenia la pell fina i els ulls blaus i el cabell ros com les nenes, com la Coloma. I a Bearn ja fa un personatge també que és el narrador, el Joan, que també té una sexualitat dubtosa. És curiós perquè també és una cosa que acostuma a passar en les novel·les de Villalonga, aquest tipus de personatge. També no sé si em deixo algun... Parlant de sexualitat, i és un tema que llegint-ho a mi em va cridar molt l'atenció, no te va fer l'efecte Blanca, que també, no en relació al vicari, sinó al propi narrador, hi ha una tensió curiosa entre ell i en Xim, precisament, en certes descripcions? Sí, des de després, o sigui, no en la primera part, sinó en la segona, sí. Un punt, call me by your name, et diria, aquesta admiració. Jo crec que hi ha un punt d'enveja, pel cos marcat, que enveja un cos que té força. Per als valors morals, perfecte,
aquesta brújula moral que va tenir sempre, hi ha un punt de fins a quin punt és idealització de jo vull ser així o jo voldria estar amb ell. Jo voldria posseir això, sí. Exacte. Hi ha una ambigüitat. Igual que alhora també va fent comentaris d'Anna Margalida, sí que és veritat que jo també vaig pensar que hi havia un... És dubtós, jo crec que Villalonga juga amb nosaltres escrivint aquests fragments. I de fet aquesta lectura no és per res gratuïta, perquè una de les darreres novel·les que va publicar, Andrea Victrix, la protagonitza un personatge que és hermafrodita, és a dir, que és intersexual, que és llegit per uns com a home, per uns altres com a dona, i que tothom desitja. És a dir, crec que no és una lectura forçada ni debades. I és de lo darrer que m'imaginava trobar dins les fures, perquè clar, quan entres dins l'univers de Bearn, dius, hi ha totes les ambigüitats, totes les complexitats del món, però no hi trobaràs una descripció preciosa o homoeròtica d'un senyor Ferrer que està fent... Que t'enamores llegint aquella descripció. Clar, i això també hi és, i és interessant. Sí. Sí, és molt interessant, perquè a més és això, que al principi tens una pastura, que és gairebé un pessebre. La primera meitat et trobes un pessebre idíl·lic i a la segona meitat tot aquest pessebre, com, a més ell mateix ho diu, com que aquest pessebre s'esfondra. Pens que hi trobes Mallorca. Sí. En Blai Bonet sempre deia que ell havia nascut, si fa no fa, a l'edat mitjana, perquè els seus pares, vull dir, sa mare treballava a casa, però son pare feia feina a una possessió, el Rafal dels Porcs, i gairebé no guanyava diners, vull dir, guanyava un lloc on dormir, guanyava menjar i poca cosa més, i que ell, Blai Bonet, havia vist el pas directe de l'edat mitjana a l'edat contemporània, que no hi havia hagut un terme mig. I això queda molt retratat aquí també, és gairebé una Mallorca feudal que passa a ser la Mallorca turística. Sí, jo crec que aquí a Catalunya, jo almenys... De família tarragonina, la Costa Daurada passa exactament el mateix. Dels meus avis d'anar amb mula a la platja, a de cop et vinguin estrangeres amb avió. Va ser un canvi en molts pocs anys. I jo crec que aquí també ens sentim molt identificats amb aquesta narració, perquè ho hem vist tant a Costa Brava o Daurada, que hi ha hagut aquests canvis dels nostres avis, vivir pràcticament viure a l'edat mitjana, a de cop una modernitat extremada. També Villalonga, en aquesta tercera etapa autobiogràfica, ell fa unes prediccions apocalíptiques pel futur, i a més el que ell critica molt és aquest emmirallament per al turisme de masses, i si aquest llibre sempre té actualitat, aquest any, per desgràcia, encara n'ha tingut més, perquè a Mallorca ha estat un dels llocs on s'ha vist més afectat quan no han pogut venir les estrangeres, els alemanys i els anglesos. Llavors té una actualitat que gairebé esborrona quan el llegeixes. Sí, és com si haguéssim vist l'altra cara de la moneda d'aquest turisme que comença, enguany hem vist el turisme que acaba, gairebé, o que amenaça en tornar-se'n o no continuar mai més. Villalonga és molt visionari en aquest sentit, també. La segona part fa una crítica molt prompta, molt urgent, molta punta de pistola de la societat de consum, sí. En què retrata com la gent de Bearn estaria disposat a vendre sa mare si fes falta per tenir una nevera, una gelera nova, sí. O un transistor, o per beure no Coca-Cola, sinó Ola-Ola, que és així com ell, en aquesta i en unes quantes novel·les més, anomena aquesta beguda. Això podria haver estat escrit avui, des d'uns altres lèxics, si voleu, des d'una altra perspectiva, el que sigui, però Villalonga no n'ha barrat. No, de fet, gairebé que fa cosa, perquè és una crítica al capitalisme salvatge molt avançada a la seva època, molt visionària, i en cert moment descriu, per exemple, les de Can no sé què, amb prou feines tenen per menjar i en canvi s'han comprat una nevera. De què l'ompliran? I ara diuen que necessiten una nova perquè aquest el motor fa molt soroll. Clar, és una reflexió molt brillant, en realitat, i és molt palpable que el que ha passat a moltíssima gent. Avui potser no és una nevera, és un iPhone. Però és així. Sí, sí, pot passar amb altres electrodomèstics, però és talment el mateix. No sé com anem de temps. Com anem d'hora, perdó, que no portem cap dels dos rellotge? No. Potser podríem obrir si algú vol fer alguna pregunta, intervencions, queixes, peticions, si algú li ve de gust llegir. Ningú vol començar. No pot ser que no tingueu cap dubte ni cap comentari. David, digues.
Primer, avui hem fet una sessió avançada sobre tot el que cal saber sobre el mite de Bear. Això jo crec que ho hem acomplert. Però encara que no hi haguéssiu estat, encara que ningú te n'hagués parlat o que no ho coneguessis, la novel·la es pot seguir perfectament. Potser sí que algun matís, per exemple, aquesta aparició de Dona Maria Antònia, tu no la situes dins un univers d'una altra novel·la, però pel fragment que ja he llegit, això ja té valor per si mateix. I és més, diria que no només no cal haver llegit Bear no a la sala de les nines per llegir Les Fures, sinó que Les Fures és una porta d'entrada meravellosa a tota l'obra de Villalonga, perquè és com dèiem abans, la Blanca l'ha situada en aquesta tercera etapa de producció de Villalonga, en què sí que fa, és a dir, cau cap al final, però Les Fures ho té tot, perquè té la sàtira del principi, té el Bearn de l'entremig i té aquest final en què Villalonga, en un món que ja no és el seu, intenta carregar-se, criticar la societat contemporània. Per tant, rotundament no cal, disfruteu. I si després te fa llegir Bearn, millor per tu. Jo crec que exactament més això, que aproparà més Villalonga als lectors i que potser t'agafaran més ganes de... Jo crec que a tots ens ha passat una mica que quan comences amb Villalonga embolleixes i els vols llegir tots, i segurament jo crec que et passarà més això que no al revés. I de fet Bearn a vegades pot ser una mica difícil d'entrar-hi perquè té molta reflexió que requereix concentració i moltes hores per davant, i Les Fures és més accessible. Jo crec que és... I a més, com que és això, com que potser és una mica més modern, també t'hi sents més identificat en més moments i més estius. Jo crec que és més senzill d'entrar. El cameo no et farà tanta gràcia com a mi el Sebastià, però... Ara ja sí. Ara ja sí, exacte. No sé si algú més té alguna pregunta, algun comentari. Ara ja no seríeu els primers. No? Doncs si vols ja fem una reflexió i tanquem. I tant. No, esperem que gaudiu molt de la lectura de Les Fures. Jo crec que és una obra, això que hem comentat, molt ideal per entrar en Villalonga, que és un autor que no s'ha reivindicat prou de la literatura catalana i que va obrir portes a moltíssims autors i que molta de la literatura actual no s'entendria o no hagués pogut existir sense Villalonga, i esperem que ens doneu la vostra opinió a veure si us ha agradat. Moltes gràcies a tots per venir. Gràcies.